El segon punt, que és sobre el Ball de Corpus, nosaltres hi estem totalment en contra. Ens sembla que la gràcia de la faràndula i dels cavallets i també els gegants és que ballen per festes. I em sembla que aquestes tradicions tan antigues que moltes vegades han perdut el seu... Nosaltres hem perdut una miqueta la connotació que tenien al seu moment de representativa i, no, i potser perquè són uns gegants i uns cavallets, nosaltres ens queda molt llunyà. I el fet que estigui posat en un moment concret, igual que la Porta d'Homes balla un dia concret, i que han dit que la suspendrà per primer cop, però es ballarà un dia concret, la dansa de la mort de Verge es balla un dia concret, nosaltres entenem que era bo per la faràndula que es ballés només per festes, nosaltres no veiem bé que es balli per Corpus, i com a molt, ja entenc que és un tema que també s'ha discutit per moltes concepcions, no? Però tot i entenem que nosaltres no ho faríem, si s'hagués de fer, no entenem per què es fa per Corpus. O sigui, perquè no es fa amb alguna data que tingui algun significat per la ciutat d'Olot, com a Sant Lluc, a Sant Jordi o l'11 de setembre. Es faci amb una data que és una data religiosa, sense cap tipus de, que actualment sense cap tipus d'arrelament ni connotació per la gent, a nosaltres ens sembla que no té cap, és un contrasentit en una ciutat laica. O sigui, algú creu que els cavallets, perquè puguin ballar més, perquè per la ciutat, pels olotins, per el que sigui, que discrepem, han de ballar un altre cop l'any, si fem alguna data que tingui algun significat per la ciutat, doncs és una cosa que ha passat, diguéssim, a una altra època. Els gegants surten per Corpus. El primer cop que van ballar per la història de Olot va ser per Corpus. Fa segles que surten per Corpus. No els farem sortir per Sant Lluc, que d'altra banda també és una diada religiosa, o per l'11 de setembre, que per altra banda cada X anys ballen per l'11 de setembre perquè coincideix amb el Ball de les Espelmes, per tant ja seria complet, o per Sant Jordi, que de fet també és una festa religiosa perquè és un sant, doncs per no fer-los sortir per Corpus, que és quan realment Olot, per tradició, s'ha ballat tota la vida els gegants per Corpus. Aquest és el primer pas, que era una obvietat, per tant, que si havien de sortir un altre dia, sortirien per Corpus.